Atrapa la llebre és la teua primera novel·la, un debut molt ben acollit per crítica i públic, almenys a Bòsnia, Sèrbia i també a Catalunya. A més, ha rebut el Premi de Literatura de la Unió Europea i el llibre s'ha publicat i es publicarà en algunes llengües europees. Com has viscut tot això? Ha sigut molt, molt estrany tot plegat. Molt així, una cosa que no m'esperava. I també en aquest moment, amb tot el que està passant, que està tot una mica aturat, i per a mi passen coses i no passen coses. Però estic molt feliç perquè quan vaig escriure la novel·la no tenia ni editor, ni contracte, ni res en la meva llengua. I pensava que ningú s'ho llegiria, que jo estava allà parlant de les coses meves, que això no li interessa a ningú. I clar, i ara estic molt feliç perquè veig que també en altres idiomes la gent sí que ha trobat coses per connectar amb aquell món i per identificar-se amb alguns temes del llibre. I estic molt contenta i gràcies als traductors i gràcies al Pau per fer les seves feines perquè podem fer això. A la novel·la trobem la història de dues amigues que es coneixen des de la infantesa i es retroben després de molts anys. Quan es retroben, sembla que aquesta coneixença no és tan profunda o res és el que sembla. Fins i tot dubtem si la narradora ens explica tota la veritat. Hem de creure tot el que ens diu la narradora? Això depèn de vosaltres, depèn del lector o lectora. Jo no puc dir-vos què fer. Jo us puc dir com una lectora que jo mai crec el que em diu el narrador o narradora, perquè sempre és un filtre. Així que si això us ajuda una mica, bé, però igualment vosaltres voleu creure tot, podeu fer-ho. Jo no tinc dret com a autora a dir-vos què fer. Ens ha agradat molt la construcció de la novel·la amb capítols dobles situats en diversos espais temporals. Sembla una construcció molt calculada i pensada. Et va costar molt la forma amb què volies explicar aquesta història? No em va costar molt perquè vaig pensar molt abans d'escriure com volia contar la història i quina forma m'ajudaria a fer-ho. I aquesta va ser per a mi la millor per fer el que jo volia fer. També em va ajudar molt a no fer-ho amb l'estructura de l'Alícia, que ja parlarem, però aquesta idea d'una road trip que és linear i altra road trip que va al passat, a la infància, que no és linear, això sí que tenia un plan i volia fer-ho amb aquest plan i que aquests capítols de la road trip d'ara connectin amb els capítols de la infància a nivell simbòlic, diguem-ne. La novel·la tracta temes com la identitat, la memòria, l'amistat, però també la guerra dels Balcans, que no s'esmenta mai, però que surt en l'ambient com una amenaça o com un record fosc. Quina era la teua intenció? Clar, per ser una escriptora de Bòsnia, que va néixer l'any 86, això vol dir que has de parlar de la guerra. I sempre et posen en aquest com es diu, compartiment, no? Aquesta caixa, i tu has de parlar d'això i no d'altres coses. Això jo no volia fer, i en primer lloc perquè s'ha fet mil vegades parlar de la guerra en aquesta manera típica dels herois, dels víctimes, de les grans històries, i al final sempre tenim una idea, una veritat o algo. Jo no volia fer això, volia parlar de les dones, de les dones petites que van créixer durant aquell temps, quan els homes no hi eren, i clar, com les conseqüències d'aquesta foscor, d'aquella guerra, es sentien a tot arreu. Això per a mi era molt més important,
no escriure un altre llibre de la guerra. Vosaltres també en teniu moltes, de la guerra civil, però no és el tema que m'interessa. El que m'interessa és com fem això, com parlem d'aquestes coses. Es pot escriure una novel·la de la guerra sense esmentar la guerra? Sí, es pot. L'important és la llengua, com ho fem i des de quin punt de vista ho fem. És impossible escriure en el buit i qualsevol text literari recolza sobre unes lectures prèvies. En Atrapa la llebre són evidents els referents de Ferrante i l'Alícia de Carroll, però també hi ha l'ombra de Joyce, Nabokov, Pessoa, Stevenson, Keats, entre altres. Quina importància tenen aquests referents? Sí, clar, és que no pots escriure en un buit sense totes aquestes influències, que a mi m'encanta això. Jo no crec que algú, no crec que un escriptor pot ser original en el sentit original de la paraula. Això hauries de fer un univers nou, no? Però sí que pots trobar formes o maneres originals de com jugar amb totes aquestes coses que t'han donat els altres, no? Els altres escriptors i les escriptores. Per a mi tenien molta importància, clar, en primer lloc l'Alicia de Lewis Carroll, per donar-me una estructura, no només una estructura a nivell de 12 capítols, sinó també connexions simbòliques entre els dos mons, la Bòsnia de la guerra i postguerra i el País de Meravelles d'Alícia. Després, un llibre molt, molt important per escriure aquesta novel·la va ser Lolita, de Vladimir Nabokov, que, clar, és una road trip, també tenim un narrador que potser no podem creure molt en què diu, un narrador que fa un tipus de violència, molt tipus de violència, i tenim un altre que és com un objecte que no té la seva veu dins de la novel·la. I aquesta dinàmica entre ells dos, aquests dos personatges literaris, em va ajudar molt per trobar la dinàmica entre les meves protagonistes. I després, clar, Joyce sempre també és la estructura circular, també una escena molt important, escoltant la música i la idea d'identitat. Són molts els referents i jo no volia fer-ho servir de manera molt òbvia de com atapar, no? El text i no sé com dir-ho, like, suffocated, no volia fer això, però fer aquests petits diàlegs entre obres literàries, això sí que m'agrada i això és la meva manera de dir gràcies per donar-me aquestes eines per poder fer això, no? Tip your hat. La literatura en serbocroat és força desconeguda i hi ha poques traduccions al català i fins i tot al castellà. Quins autors ens recomanaries? molt bona pregunta. També és una pregunta molt complexa perquè hi ha molts autors i autores clàssiques que ja són morts, però que no es llegeixen i no es traduïen. I això fa molta pena. Però, per exemple, parlo en el llibre, parlo del Crnjanski, que sí que està traduït crec que a castellà, no sé si està traduït a català. L'any passat, no, aquest any en treure en anglès, primera vegada en anglès, la seva novel·la meravellosa, que és The Novel About London. No sé si està publicat en castellà o en català, Pau. I, clar, Danilo Kiš ja ho teniu tot, podeu llegir-ho. A mi m'encanta Dubravka Ugrešić, també. Són persones molt conegudes. Del segle passat, de Croàcia, Miroslav Krleža. No sé si ho dic així, però Pau us pot descriure els noms. Que va ser importantíssim. És com, imagineu-vos anar a un lloc i heu de dir sí, Josep Pla, Mercè Rodoreda, i la gent com, ah, oh, vale, molt bé. No, no, per a mi és així, parlant
Chernyansky parlant de Carlesa i em sento molt trista que, no sé, no vull que el meu llibre sigui traduït i aquests no, és que no té sentit, no? Estem saltant passos, però espero ajudar que la gent, que la gent arribi a aquells llibres. I dels autors i autores contemporanis, doncs, molts poetes molt bons de Croàcia, que són, no sé, Marko Pogačar, Alen Berlek, Monika Herceg, la gent que escriu narrativa també, de Sèrbia, de Bòsnia, n'hi ha molts, de Macedònia, Rumena Buzharovska, de Sèrbia, Milica Vučković, Luisa Bukharova, és com som noms, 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 noms. Però l'important és fer aquesta feina, aquestes traduccions, els importants són les revistes literàries que fan aquests diàlegs i, sí, i trobar maneres de llegir aquesta gent, de traduir-los, perquè, clar, són tots uns mons que si no entrem, perdem molt. Jo crec que és molt important parlar d'aquesta altra Europa, que moltes vegades la oblidem per complet, i és important, jo crec, llegir aquesta altra Europa també per entendre i la nostra història, i crec que la història sencera del continent i de la cultura, i també no, to enrich a vostra pròpia identitat, llengua, lectures, etc. Gràcies, Pau, per les teves preguntes, que sempre són molt bones, i espero poder anar a Catalunya aviat. Espero que tots esteu bé, que us esteu cuidant i que ens veiem molt aviat. Adéu.